Tinc problemes amb el meu avió. No puc confirmar les meves coordenades. Crec que estic molt a prop de la part de Llívia. Sisplau, ei, algú em sent? Tinc problemes amb el motor. El motor. No. El motor no. Ara sí que he dit alguna cosa, no? Deu ser la meva imaginació. Hola. Oh là là, vraiment, je vous ai entendu, Oh là là! Dibuixa'm un bé. Oh là là! Dibuixa'm un bé. Amics, quan jo era petit, que tenia uns 6 anys, volia ser una representació del que va ser el meu dibuix número 1. Fixeu-vos, va ser algo semblant a això. Voilà. I quan els hi vaig demanar a les persones grans si els hi feia por, em van contestar: però per què ens hauria de fer por un barret? I els hi vaig dir: però si això no és pas un barret, això és una serp que s'ha passat. Un elefant. Voilà. Però jo no vull pas una serp que s'ha passat un elefant. Dibuixa'm un bé. Oh là là! Era la primera persona a tota la meva vida que endevinava el que era el meu dibuix número 1. Així. Gràcies, amics. Gràcies. Doncs t'ordeno que no badallis. I tu, rei? Tu què fas aquí? M'ho dius seriosament? Jo sóc un rei. Jo mano. Tu manes? I sobre què manes? Jo mano sobre tot. Sobre tot? Sí, sobre tot. Ai, digue'm una cosa, rei, digue'm una cosa. Els estels us obeixen? I tant que m'obeixen. Surt d'aquí. I... mira, si els estels t'obeixen... A mi m'agraden molt les postes de sol. Sisplau, rei, vull veure una posta de sol. Sisplau. Va arribar. Era un planeta que estava habitat per un borratxo. Adiós muchachos, compañeros de mi vida, barra querida de aquellos tiempos. He de alejarme de mi vieja muchachada, me toca a mí hoy emprender la retirada. Adiós muchachos, ya me voy y me despido, contra el destino nadie la talla. Se terminaron para mí todas las farras, mi cuerpo enfermo no resiste. Yo bebo para olvidar. ¿Para olvidar? ¿Para olvidar qué? Yo bebo para olvidar que bebo. No. Soc un home precís, jo. Soc un home seriós. Són 748.622.624... Sí, senyor. Però de què? Doncs mira, d'aquelles cosetes que veus al cel. I ara deixa'm treballar, que sóc un home seriós. Senyor, vostè vol dir les mosques? No pas
les mosques, no! Vull dir aquelles cosetes que veus allà dalt al cel a la nit i que fan pampallugues. Ah, vostè vol dir els estels. Això mateix, els estels. Bé, et cantaré una cançó, la meva cançó. Suis le poinçonneur des villages, le gars qu'on croise et qu'on regarde pas. Y a pas de soleil sous la terre, trop de croisières, où tout l'on lit, je tombe en baisse les extraits du Riddle Jazz. Et dans ce bouquin, il y a écrit que dès qu'un seul couteau s'est rien. Pendant ce temps que je fais jouable, au fond de ma table, paraît qu'il n'y a pas de sous mes pieds, moi je fais des trous dans le guillet. Et des trous, es fa de dia o es fa de nit? Bon dia. Ei, m'agrada molt. Saps per què? Perquè a mi m'agraden molt les postes de sol. Això vol dir que en 40 minuts el teu planeta podria veure 40 postes de sol? Això mateix. Però no et pensis pas que és tan divertit. És una feina terrible. Terrible. Jove, no has entès res. Has vingut a parar al vell mig del desert. I al desert no n'hi ha d'homes. Si vols anar a conèixer els homes, hauràs d'anar al país dels homes. I et diré una cosa més. Si algun dia vols tornar al teu planeta, pensa en mi. Pensa en mi. Una muntanya i l'ha de pujar. Ei! Hola! Hola! Ei, hola! Hola! Ei, hola! Però, qui sou vosaltres? Nosaltres som flors, sí, som flors! Nosaltres som flors! Explica, què haig de fer? Et vull domesticar, vinga, et vull domesticar. Va, explica'm. Molt bé, t'ho explicaré. Mira, jo un dia m'asseuré una mica lluny i ens mirarem i no ens diurem res. I et diré un secret, para l'orella, escolta. Bé, us el diré a tots vosaltres, escolteu bé. Només si veu bé amb el cor. Voilà! Ei, Antoine, mira quin pou! Oh la la! Però aquell pou semblava posat allà expressament. Es pensa que es pot comprar tot. I els amics no es poden comprar, veritat? I ara tinc una idea, Antoine. Torna al teu avió i el repares. I demà em vens a buscar. Si jo toco aquest cable i aquest, passa alguna cosa? No? Bueno, i si toco... Ah, mira, aquí hi ha un vermell i un de groc que estan sueltos. Potser... Vaig a tocar, no crec, però... A veure, si toco aquí tampoc, no? No passa res. Com? Vaig a provar un altre cop, eh? Digueu-me si passa alguna cosa. Toco aquests dos cables, passa alguna cosa?